Els catalans i les catalanes mereixen ja un president de la Generalitat que estigui a l'alçada del càrrec, capaç d'arribar a grans acords, acords transversals en economia, en justícia social, en ocupació, en la millora de la qualitat de les nostres institucions. No ens podem permetre el de seguir tenint quatre anys més d'un govern que no assumeix les seves responsabilitats i que constantment amaga el cap sota bala. I diumenge, amics i amigues, aquest canvi pot ser realitat. Diumenge, amics i amigues, els socialistes catalans i tota aquella gent, que és molta, que està convençuda de la necessitat del canvi, tenim l'oportunitat de fer-ho possible. D'aconseguir que Catalunya vagi més lluny, més amunt, i fer-ho plegats, practicant una política d'entesa, de pacte, cercant sumes i multiplicacions, defugint restes i divisions que no ens han dut enlloc en els darrers deu anys. Perquè quan els catalans estem units som imparables. Quan ens dividim, perdem força. I jo vull que Catalunya pugui tornar a tenir l'empenta que teníem anys enrere per mirar el futur amb esperança, amb il·lusió i amb ambició. Per això... Per això la meva acció política al capdavant del Govern de la Generalitat de Catalunya mirarà en tres direccions.